Amb el lema "Amb Mater a Lluc", més de 1.000 alumnes del Col·legi Sagrat Cor de Palma peregrinaren fins al Santuari de Lluc. Una vintena d'autocars acompanyaren els escolars que es repartiren per la plaça del Santuari, dividits per cursos. Nosaltres vam començar un projecte fa 2 anys, que tota l'escola vàrem anar a Mater a la Seu, que és la verge de la nostra escola, i enguany havien de fer a principi de curs, a octubre, però després, per temps, vàrem dir que nosaltres enguany el que farien seria anar a Mater a Lluc. I avui hem anat tota l'escola traslladada a Lluc. Bé, el que hem fet és que els nins més grans han fet una estona... Han hagut de canviar un poc, perquè al principi s'havia muntat d'una altra manera, però veient que els temps eren molt ajustats i el que van fer és muntar tots els autocars. Els més grans han sortit a les 8 del matí, que és quan entren, i de partir de 6, 5, quart i tercer, aquests han entrat un poc més pret del que és habitual, i després han partit tots amb autocars cap a Lluc. Els de tercer, quart d'ESO, segon i primer, han fet una peregrinació, un poquet han fet un pot de camí, un ha anat a la Cometa dels Morts, els altres han fet una altra sortida un poc més curta, i el que han fet és peregrinar a Lluc i després els més grans acompanyen els petits a veure la Mare de Déu, passen tots per la Mare de Déu, després tots ens fem una foto plegats i acabam després amb un acte, farem un acte aquí a l'acolliment i acabarem amb una paella i després tots els autocars aniran cap a l'escola. Aquesta activitat arriba com a punt i final d'un procés en el que els alumnes han anat visitant diversos santuaris de Mallorca, així com una visita a la catedral. Sí, això va començar amb un... Vàrem fer... Fa 2 anys, fa 3 anys vàrem anar a veure tots els santuaris que hi havia, que els podíem visitar i vàrem fer que tots els nins poguessin visitar tots els santuaris. Després, l'any passat, aprofitant que s'obria la Porta Santa, el que vàrem fer va ser una peregrinació tots plegats a Lluc. Vull dir, a Lluc no, a la Seu. I després ara hem acabat amb aquesta peregrinació aquí a Lluc, que és un poquet el santuari de tots els mallorquins. Clar, aquesta activitat ja prèviament s'havia explicat un poc perquè l'any passat ja se va treballar el tema de Mater en l'escola. Per tant, enguany tocava venir aquí a Lluc. Era com una petita passa més. Per tant, en els grans ja s'havia explicat un poc que enguany aniríem a Lluc, però en més petits era una cosa nova. Per tant, els hem hagut d'explicar un poc tot el tema de Mater, qui era Mater, que és la verge de l'escola del Sagrat Cor, com què veníem a fer aquí, que era un poc unificar aquestes dues verges tan importants per nosaltres. Al llarg del matí, els alumnes també visitaren a la Mare de Déu en el seu cambril. I m'apareix unes activitats molt bones i així dinàmiques, ja que també no es fan que siguin tots com una família i són molt educatives també per nens petits i les noves generacions. Bé, nosaltres hem anat fent progressivament, hem anat dient als nens que era un santuari, l'han vist, i després hem anat preparant, quan nosaltres fem reflexions, i cada vegada hem anat preparant els nens per dur a terme aquesta peregrinació, perquè els nens no partissin de zero i no arribassin aquí a Lluc sense saber absolutament res. Evidentment hem anat preparant els nens progressivament. Els alumnes d'ESO foren els encarregats de coordinar i organitzar tots els alumnes. Ells eren els que dirigien per on havien d'anar els més petits i feien guardar silenci durant la visita a la capella. Avui hem arribat nosaltres tot ESO, hem arribat a les 8 a l'escola i des d'allà hem anat a diferents busos que ens han duit fins aquí, fins a Lluc. I alguns han començat a fer com una excursió i altres, com jo, hem fet de voluntaris i hem organitzat el camí que farien aquest, després el camí de l'església, per on passarien, tot això, mentre els altres i tota la resta del col·legi feia una visita per el santuari i la basílica i tot. Els nens grans acompanyaven els nens petits perquè era una sortida en la qual venia molta de gent i amb molta responsabilitat. Per tant, els grans ajudaven els mestres i els nens petits a venir, a berenar, l'organització, després pel passeig que han fet per dins de la capella també. Bé, els nens petits, clar, estaven un poc més desordenats, que no sabien on havien d'anar, però aquest era el nostre treball, dir-los per on havien d'anar, que estiguessin en silenci,
i bé, així mateix han fet bastant de cas i s'ha portat bé. En acabar el matí, tots els alumnes es dirigiren a l'acolliment, on realitzaren una celebració i gaudiren d'una magnífica paella.